Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Llenga. La llenga catalana és de les poques a mantenir-se, malgrat haver estat prohibida i reprimida per dos estats històricament expansionistes, com França i Espanya. Des de París, les primeres lleis d'imposició del francès daten de ben abans de l'annexió dels comtats catalans. L'ordenança de Villers-Cotterêts, dictada pel rei François Ier, el 1539, ja fa del francès la llengua preponderant. És, encara avui, el text de llei vigent més antic de l'estat francès. Al sud, el decret absolutista de nova planta, del 1716, inaugura una història secular de repressió i prohibició de la llengua, que s'allargarà al segle XX fins a la fi de la dictadura franquista. A casa nostra, cal entendre que ningú no parlava el francès el 1659, quan, poc després de l'annexió, l'edicte de Lluís XIV, el 2 d'abril del 1700, prohibeix l'ús oficial de la llengua catalana. Malgrat la prohibició, el francès trigarà molt a penetrar en la societat nord-catalana. El 1794, l'informe de l'abat Grégoire sobre la necessitat i els mitjans per aniquilar el patuès i universalitzar l'ús de la llengua francesa estableix la visió supremacista de la llengua francesa que l'Escola de la Tercera República posarà en pràctica.